En ella podemos ver diferentes trabajos y de diferentes técnicas utilizadas por los miembros de esta asociación. Esta exposició solguem fer-la per aquestes fetges cada any per demostrar tots els treballs que fem des del mes d'octubre fins a juny. Juny, sobretot, el fem per acabar alguns treballs que s'han quedat un poquet empantanats i entonces els acabem en este mes. Volem demostrar al poble el que es fa en l'associació i allí són benvinguts tots els que volen vindre, tant aficionats com gent que li agrada, gent que no entén de pintura ni li agrada pintar, però sí que li agrada veure, pot vindre, passar i veurem com ho fem. Així, en aquesta exposició es pot veure diferents treballs en diferents tècniques, tècniques d'acrílic, aquarela, óleo, sobretot molt d'oli, algo de llapis, molt poquet, este viatger ha sigut així, i també acrílic sobre teules. No sols el bastiment que gastem és paper o llenç. També dir que les edats que n'hi ha, encara que siguin tots majors d'edat, este any no n'hi ha cap de 18 ni de 19, són un poquet més majors, i dir que el més veterà de tots té ja 81 anys. És una sort i un privilegi per nosaltres tindre aquesta persona perquè en aquesta edat poder veure's, poder pintar, gaudir de la companyia d'ell, a més de que és un amic per tots, això no té preu. La asociación cuenta con unas 20 personas y en ella, además de pintar, realizan diferentes actividades relacionadas con el mundo de la pintura, como acudir a exposiciones. L'associació, siguem 5 els que comptem, diguem, com a caps principals. Jo soc la presidenta, està el tesorer, el secretari, vocals, però a part d'això, tots els que venen ja venen de fa molts anys. El número oscil·la entre 20 i 25 persones. No vol dir que aquestes 20 o 25 persones estiguen pintant, però sí que comptem en elles per fer altres activitats, com anar a veure exposicions, museus, anem a veure diferents llocs fora d'ací de l'Olleria, anem a València, a Madrid, on es presenta, que valga la pena veure coses. I la gent que vulgui vindre, només té que vindre, parlar amb el secretari, en els que siguem els caps de l'associació, y es benvinguda a tota la gent. Esta muestra está ubicada en la Casa Santonja de l'Olleria y se puede visitar el viernes a partir de las 6 de la tarde hasta las 8:30 y el sábado por la mañana.